Bon dia a tothom, benvinguts a un nou capítol des d'una retenció. Així és la vida, depèn de... que arribis a la feina depèn de sort, no sé, no ho entenc. Benvinguts a Mallorca, again! Tot de guiris intentant anar a l'aeroport, així és la vida. 2:15 del matí i no sé si arribo a la feina. Així és fantàstic. Més just no es pot, Estimada rutina, estimat estrès, Fa 12 hores estava a Nàpols menjant pizzas i estava al Capaccio menjant-me una pizza de denominació d'origen i 12 hores després estic corrent com un boig perquè no arribo a una jornada laboral infinita. Aquesta setmana serà bastant caòtica, però bueno, ens ho passarem bé! Ja no sé ni enganyar-me a mi mateix. Mare meva, no m'he pres ni un cafè ni he esmorzat res. Ha sigut llevar-me, dutxar-me i corrents. És que ahir estava rebentat. Vulguis que no, encara que haguem anat amb horaris de bebè, viatjar, només el fet de viatjar ja cansa, saps? Per molt que hagi dormit molt d'hora, diríem, però clar, també m'he llevat d'hora i he caminat amb un nen en braços i hem vist tot el que havíem de veure i hem fet tot el que havíem de fer. Som-hi! Mare meva! Bé, no ha estat tan llarga la jornada com semblava, La veritat que ens hem comportat molt i tenia una última hora que a vegades passa. Tenia una hora lliure, després l'última hora per acabar a les 2. He d'agafar la clau del cotxe, que està a la butxaca esquerra amb la mà dreta. Problemes del primer món. I això, que a vegades passa que tens un grup a ultimíssima hora, però a l'hora d'abans la tens buida. I al final, per màgia de la vida, aquesta hora que quedava s'ha canviat. Ai! Aquesta hora que quedava s'ha canviat i me l'han posat la setmana que ve a les 8:55. No sé què és pitjor, la veritat, però bueno, tant és. Total, que ara, avui, ja sóc lliure. Em fa un munt de mal al cap, estic cansat, però cansat de debò. Em fa com una miqueta de... Encara tinc pressió de l'avió i tinc el coll sec d'haver xerrat un munt durant aquestes hores. Però bueno, és una feina divertida i agraïda. I ara, doncs, anem cap a casa. Trucaré a la Laura a veure si... És que m'ha dit que volia anar... Diu, ara quan vinguis em deixes el cotxe i jo me'n vaig a comprar. Però, no sé, ara li preguntaré si vol que hi vagi jo. I ja està, vaig cap a casa. Mitja horeta d'escoltar, no sé, algun podcast o... Sí, potser algun podcast. M'ha dit que no, que hi va ella. Per tant, tinc l'oportunitat d'aprofitar una miqueta per fer de bricomarc o obremarc. No sé quin nom m'agrada més. Bricomarc, la veritat que m'agrada bastant. Però obremarc, també. Hauria de posar una enquesta, no? Bé, tampoc és important. De moment, aprofitaré per anar a l'estudi una miqueta i... No sé, tinc moltes coses pendents, però jo crec que... L'IHA, és que... L'IHA en realitat és el que he de fer. Potser no és el que em ve de gust, però és el que he de fer. Xic. Apa, ready. Estava buscant el trípode per intentar-ho fer-ho millor, però la veritat em sembla que està a l'habitació. Estic posant els cavallets. No és que no tingui ganes de lijar, és que potser vindria més de gust seure al sofà, per exemple. Però si ara sec al sofà, he d'aprofitar aquesta estona perquè ja que he sortit abans
i ara mateix no hi ha el Nil per aquí fent voltes, doncs puc aprofitar per fer pols i aquestes coses, perquè després quan el vagi a buscar doncs ja passarem la tarda junts, farem la dutxa, el sopar, anirem a fer una volta, totes aquestes coses que ja no farà, o sigui, ja farà que no sigui moment de posar-se a lijar persianes. Saps què vull dir? Oi que ens entenem? Doncs simplement és això. No és que no en tingui ganes absolutes, sinó que em sento en la necessitat d'aprofitar aquesta estona que tinc, entre cometes, lliure. Perquè després hi ha una altra cosa que també penso que he de fer, que és que, no sé com dir-ho, però jo estic molt content amb les meves 15 visites. 20 últimament estan pujant i la veritat estic molt agraït. No sé si és que algú està compartint els meus vídeos o que YouTube ha vist que estic pujant vídeos diaris i té ganes de començar-me a promocionar. No ho sé, n'estic molt content, però no vol dir que no m'agradaria ser una miqueta més visible o créixer una miqueta més. I això genera una obligació que és la de crear contingut vertical, cosa que no em ve gens de gust perquè jo sempre he sigut defensor de que si jo sóc youtuber, jo em vull presentar a internet, em vull presentar a la vida amb aquest format, amb aquest, no sé com dir-ho, tipus de vídeo, amb aquest vestit. Saps què vull dir? No em ve de gust haver de fer el mono creant contingut superràpid que generi dopamina. Llavors, no sé, li estava donant voltes a si realment hauria de fer. Perquè sí que és veritat que he pujat un parell de shorts fent talls dels meus propis vídeos, vull dir, tampoc és una gran elaboració, i sembla ser que a YouTube li ha agradat. Llavors, potser m'hauria de plantejar crear alguna cosa que fos contingut vertical, però no ho sé, com donant-li alguna volta intentant crear la meva pròpia estratègia. Vull dir que no sigui que ara em vulgui tornar tiktoker, sinó que vull mantenir el meu format, però m'agradaria, potser dins de... Ara faig spoiler, perquè això és una idea que he tingut... la tenia apuntada a la llibreta, fa temps que la vaig tenir, però ara com que m'ha tornat, d'intentar fer créixer el compte de TikTok X número en tants dies, no? En X dies. No ho sé, li faré una volteta i això. Igual potser hauria de crear alguna cosa de contingut en vertical per intentar fer créixer TikTok i també YouTube. Perquè al final no pots... El problema de les xarxes és que no pots ser exclusivament youtuber, no? Que tots els youtubers doncs, han de tenir un TikTok o un Instagram que sigui potent, que al final has de ser com potent a tot. I jo no vull ser potent a tot. Jo vull tenir aquí la meva finestreta al món, el meu espai on expressar-me, on dir les coses, on enrotllar-me el que em dongui la gana i amb la cosa de que ho vegi qui vulgui. Però clar, que ho vegi qui vulgui significa que si YouTube t'ensenya aquest vídeo un dia i no t'interessa, doncs ja no te l'ensenyarà mai més, saps? Llavors això és una miqueta el joc aquest de... El arma de doble filo, vaig a lijar la persiana. He arribat al final de la construcció i comença el moment de la paternitat. Vaig a buscar el Nil a l'escoleta. Oblida't del paisatge, No he gravat res tota la tarda perquè he estat treballant dur a tope. Aquí tenim una persiana, 2, 3 i 4, que són totes les que ens falten. Aquesta l'he reparat per aquí, que s'està assecant la cola. I jo diria que és aquesta mateixa que per l'altre costat també està trencada i una d'aquestes també està trencada. Com veus, no les he deixat tan a consciència, tot això ha saltat superfàcil i evidentment que si les ligés a consciència quedarien superguais. Però no és l'objectiu. D'aquestes, les altres sí que estan com més a mà, aquestes estan, no sé com dir-ho, lluny de la vista i no s'utilitzen habitualment, o sigui, la veritat, les obro, estan una setmana obertes i després les tanco i estan un mes tancades i així anem fent. Vull dir que no és que s'utilitzin habitualment. Si plou, per exemple, estan sempre tancades. Si fa solete, doncs estan sempre obertes i així anem fent. Això, he muntat la cabina de pintura. La veritat que avui m'ho he currat una miqueta més. He posat unes fustes així perquè l'altre dia quan posaves les persianes, si hi havia una miqueta de vent,
el plàstic com que venia. Llavors he posat un tope i el terra també. Per tant, avui, en principi, tindrem menys problema a l'hora de pintar. Ho veurem en breu. No sé si avui o no, perquè ara he de marxar un moment. Potser quan torni m'hi puc dedicar una estona, potser no. I em queden allà un parell de caixes per tapar, que tampoc vull que se'm... És que l'altre dia, de veritat, hi havia pols de color blau per tot arreu, absolutament per tot arreu. I mascareta no en tinc, però potser em vaig a comprar una, o si no, em posaré un mocador o alguna cosa, perquè el de l'altre dia també, tot el nas blau, ple de... un horror, un desastre. Bé, doncs sembla que tinc una estoneta més per pintar. Una estoneta més significa que el Nil s'està banyant amb la seva mare i mentrestant m'han dit que podia pintar. Gràcies. Bueno, gràcies no, perquè al final és un benefici per tots els que vivim en aquesta casa. Vaig deixar la pistola durant molts dies plena de pintura, sabent que no passava res, perquè ja ho he fet altres vegades i el que passa és que la boquilla queda obturada i llavors doncs, li poses una miqueta de dissolvent o neteges la boquilla i ja està. El que no m'havia passat mai és que se'm quedés pintura aquí dins, no sé si es veu, aquí, no sé com ensenyar-t'ho, aquí a la rosca, i se m'ha quedat enganxat, que és que no hi havia manera d'obrir el pot, perquè n'hi vull posar una miqueta més. Semblava que havia servit d'algú. No ha servit de res. Mare meva, hi ha una quantitat de pintura a l'ambient. Però bé, aquest és el resultat, Tenim les 4 ja pintades i jo crec que aquestes portaran una capa i es quedaran així tal qual. Encara no estan seques, no vull dir que hagin quedat absolutament fatal, però han quedat ben malament, És el que anunciava. Res més. Només he vingut a tancar les portes i ja que hi era. Perquè he deixat tot obert perquè ventilés. És que de veritat que s'ha liat un núvol de pols de color blau important. Però bueno, han quedat de lluny, fan el pego. I ja està, res més. Me'n vaig a dormir. Bona nit. Adéu-siau.